Benvinguts de nou a Enrocat amb sa llengua, l'espai on els escacs, la cultura i les paraules de Menorca es troben damunt el mateix tauler. Benvinguts de nou a Enrocat amb sa llengua, l'espai on els escacs, la cultura i les paraules de Menorca es troben damunt el mateix tauler. Avui farem un petit viatge en el temps. Parlarem d'un dels avantpassats més antics dels escacs, el Chaturanga, un joc nascut a l'Índia antiga que va obrir el camí cap als escacs que coneixem avui. També reflexionarem amb una frase vinculada a Novak Djokovic, aprendrem què és una interferència en escacs, resoldrem el problema del dia i acabarem amb una expressió menorquina molt coneguda: mal de molts, conhort de benets. La curiositat d'avui és aquesta. El Chaturanga és considerat un dels avantpassats més antics dels escacs. El Chaturanga es jugava a l'Índia antiga i ja contenia una idea molt poderosa: representar una batalla damunt un tauler. El nom Chaturanga fa referència a 4 parts d'un exèrcit: els elefants, els cavalls, els carros i la infanteria. Amb el temps, aquestes figures varen evolucionar i es transformaren en peces que avui coneixem molt bé: alfils, cavalls, torres i peons. Aquesta evolució és molt interessant perquè ens mostra que els escacs no varen aparèixer de cop. Són el resultat d'un llarg viatge cultural. Des de l'Índia, el joc va passar a Pèrsia, després al món islàmic i finalment a Europa. Cada cultura hi va deixar una petjada: noms, formes de jugar, idees estratègiques i canvis en les regles. Per això, quan avui movem una peça, també movem un trosset d'història. Els escacs són molt més que un joc. Són una llengua comuna que ha viatjat durant segles. La frase d'avui està vinculada a Novak Djokovic. La disciplina és allò que et manté avançant quan la motivació desapareix. És una idea molt útil per als escacs. Tots podem tenir motivació un dia. Podem tenir ganes d'estudiar una obertura, de resoldre problemes o de jugar una partida important, però la motivació no sempre hi és. Hi ha dies que costa concentrar-se, hi ha dies que perdem, hi ha dies que no veiem clar si milloram. Aquí és on entra la disciplina. La disciplina és seguir fent feina encara que no sigui fàcil. És revisar una partida perduda. És tornar a mirar una posició que no en teníem. És repetir exercicis fins que la mirada es torna més fina. Djokovic és un exemple d'aquesta mentalitat: esforç, constància, rutina i capacitat de competir fins al final. Als escacs passa igual. No millorar només qui té talent, millorar qui continuar. La paraula d'avui és interferència. En escacs, una interferència és una jugada que posa una peça enmig d'una línia important i talla la comunicació entre dues peces rivals. Per exemple, imagina una torre que defensa una peça a través d'una columna oberta. Si nosaltres col·locam una peça entre la torre i la peça defensada, podem interrompre aquesta defensa. Això és una interferència. També pot passar amb alfils, torres o dames. Totes aquestes peces treballen sovint a través de línies, files, columnes i diagonals. Si aconseguim tallar una línia clau, podem crear una amenaça molt forta. La interferència és una idea tàctica molt elegant perquè no sempre es basa en capturar. A vegades, la jugada forta és simplement posar una peça en el lloc exacte. És com tancar una porta en el moment precís. La peça rival encara és allà, però ja no pot ajudar com abans. Ara arriba el nostre problema del dia. Avui et propos mirar la posició amb una idea molt concreta. Mira bé el tauler. Primer, localitza el rei rival. Segon, mira quines peces el defensen. Tercer, observa si hi ha torres, alfils
o dames treballant per files, columnes o diagonals. Quart, demana't si pots posar una peça enmig i crear una interferència. Et deixo uns segons per pensar. Quan cercam una interferència, no hem de mirar només captures i escacs. A vegades la jugada decisiva és una jugada aparentment tranquil·la. Una peça es posa en una casella clau i de sobte una defensa desapareix. La torre ja no defensa, l'alfil ja no controla, la dama ja no protegeix. I llavors apareix la tàctica. Ara revisa la teva resposta. Has vist quines peces estaven connectades? Has trobat alguna línia que es pogués tallar? Has comprovat si la jugada crea una amenaça immediata? Si ho has fet, ja has entrenat una de les idees tàctiques més subtils dels escacs. L'expressió menorquina d'avui és mal de molts, conyor de beneits. Aquesta expressió vol dir que el fet que moltes persones tinguin el mateix problema no sempre és un consol intel·ligent. És a dir, no basta pensar com que això li passa a tothom, ja està bé. A vegades, que un error sigui comú no vol dir que deixi de ser un error. Això connecta molt bé amb els escacs. Molts jugadors fan la mateixa errada. Moure massa ràpid, no mirar les amenaces del rival, treure la dama massa prest, no desenvolupar les peces o oblidar la seguretat del rei. Però que molts jugadors ho facin no vol dir que sigui correcte. El bon jugador aprèn a pensar per ell mateix, observa la posició, revisa les idees i no es deixa dur només pel que fa tothom. Podríem dir, mal de molts, conyor de beneits. Als escacs, com a la vida, convé tenir criteri propi. Avui hem après que el chaturanga és un dels grans avantpassats dels escacs i que el nostre joc actual és fruit d'un llarg viatge cultural. Hem reflexionat sobre la disciplina, hem après què és una interferència, hem entrenat la mirada amb el problema del dia i hem descobert l'expressió menorquina, mal de molts, conyor de beneits. Això ha estat Enrocat amb sa llengua. Ens veiem al pròxim episodi. I recorda, no sempre cal seguir el camí de tothom. Al tauler, la millor jugada és la que entén la posició.